encara no has passat la ressaca de Sant Antoni i els poblers ja es preparen per tornar a viure la revetlla. La festa, però, no serà als carrers de Sa Pobla, sinó al barri barceloní de Gràcia, on ja fa 23 anys que Antoni Torrents va traslladar l'essència de la nit bruixa poblera. S'ha convertit en un punt de trobada, perquè, clar, al cap d'aquests 23 anys són molts els mallorquins que han passat per allà i que tenen amistat de joves que eren allà i molts aprofiten per fer aquest dia per trobar-se. Foguerons, correfocs, gloses i ball de bot seran els eixos principals de la festa. L'agrupació dels dimonis d'Albopàs ja prepara tot el material que la setmana que ve partirà cap a Barcelona. Bueno, duim tots els tambors, tot el que empleen per fer el correfoc, per fer el menjar, tot cap allà. El dijous, de bé a les 12 se'n va un sol barco cap a Barcelona i després nosaltres ja tot el grup el divendres m'apenques de bé a les 10 quan està preparat i per partir cap allà. Mona duny 250 quilos de llangonisses, 250 quilos de botifarrós, 250 pan de 2 quilos, tot això per torrar. La festa a Gràcia començarà dijous, dia 29. La novetat d'aquesta edició serà la participació d'agrupacions de l'Alguer. El dissabte, dia 31, tindrà lloc el correfoc i l'encesa de foguerons que ompliran la plaça de la Virreina. En acabar de sopar, hi haurà ball de bot amb les agrupacions Bellugall i Aires de Monticion.